Bon dia, amigues i amics de Compromís. De nou ací en Brussel·les, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament. La setmana passada no tingueren videocrònica perquè no estava ací, estava al Perú, com a membre de la missió d'observació electoral que envia el Parlament per a comprovar si les eleccions es feien de manera democràtica i lliure. És una de les tasques que també poden fer els parlamentaris. De tant en tant anem a aquestes missions d'observació electoral. Jo vaig estar a Tunísia i esta setmana passada estava al Perú. I ara estic de nou ací, a Brussel·les, en una setmana on reprenem l'activitat i on hem tingut també moltes reunions que podríem anomenar diplomàtiques, sota de les feines que també fem ací els europarlamentaris. Una molt particular, que imagine que ja heu llegit, molt important per als valencians, que va ser la reunió que tinguérem amb l'Ajuntament de Brussel·les per demanar que ens doni suport a la candidatura de les Falles per a ser Patrimoni Immaterial de la Humanitat i que ens deixen, entre altres coses, doncs, muntar una falla a la Gran Place, que sabeu que és un monument emblemàtic de tota Europa i que és també patrimoni de la humanitat. Hem fet el primer contacte, a partir d'ara l'Ajuntament de València i l'Ajuntament de Brussel·les continuaran endavant a veure si és possible tindre i se suport, que seria molt important. I hem tingut també així reunions de treball molt interessants. Tinguérem una reunió amb els companys de Greenpeace, que vingueren expressant-nos la seva preocupació sobre la situació del sector del carbó. Sabeu que en el 2018 s'acaben les subvencions a l'extracció de carbó. És una norma de la Unió Europea que s'ha de complir. S'han donat unes subvencions durant molts anys per a preparar aquesta transició d'una economia del carbó a una altra economia en les conques mineres i tanmateix l'estat espanyol encara no ha presentat ese pla de modificació. La situació pot ser molt conflictiva. Hem d'acabar amb la producció i amb l'utilització del carbó. És una energia tòxica, contaminant, que produeix moltíssims problemes de salut i que causa moltes víctimes. I hi ha informes oficials de la Direcció de Sanitat, d'ací, de la Comissió Europea, que ho diuen. Per això s'ha d'acabar, però òbviament hem de buscar una forma de donar una alternativa econòmica a aquestes zones mineres. Doncs bé, l'estat espanyol no està fent els deures. Nosaltres presentarem ací algunes iniciatives a aquest respecte. També tinguerem una reunió molt interessant amb la comissària Jourová, és la responsable de la Comissió Europea de l'àrea de dones i igualtat. Jo li vaig preguntar quan signaria la Unió Europea, ratificaria el conveni d'Estambul, aquest conveni que obliga a aquells que el signen a prendre mesures contra la violència contra les dones i que alguns països de la Unió Europea encara no han signat. La comissària ens havia dit fa dos mesos que seria enguany, després ahir es va tornar a repetir que seria enguany, però bueno, jo li vaig demanar més concreció, bueno, finalment es va dir que seria a l'hivern. Estarem vigilants i estarem pressionant. I finalment, este matí hem tingut una reunió amb Ould Salek, que és el ministre d'Afers Exteriors de la República Àrabe Saharaui Democràtica, representant de Front Polisari. Ens ha contat que la situació en la excolònia espanyola és molt, molt, molt conflictiva. D'ací quatre dies es reunirà el Consell de Seguretat de l'ONU per veure què passa amb la missió de Nacions Unides per al referèndum del Sàhara Occidental. Marroc, actuant com sempre amb impunitat, ha expulsat a la part civil de la MINURSO, no vol sentir ni parlar del referèndum. Recordem que hi ha ja resolucions claríssimes per part de l'ONU que Espanya és la potència administrativa del Sàhara Occidental i que a més aquest referèndum s'ha de fer per la llibertat i l'autodeterminació del poble saharaui, que ha de decidir lliurement què és el que vol fer en el seu futur. El ministre ens ha parlat de la possibilitat cada volta més real que torni la guerra, que torni el conflicte, algo que hauríem d'evitar a tota costa, però naturalment respectant sempre la legalitat internacional. Nosaltres donem suport a la causa del poble saharaui, ja ho sabeu, estarem allí, Compromís sempre ha estat en aquesta línia i anem a continuar treballant per això, també ací en el Parlament Europeu, en Brussel·les, en el vostre Parlament.